Resistència és un recull de 15 treballs, monografies, de revistes i diaris del segle XX i finals del XIX que apleguen el que ha estat publicacions de qualitat formal i d'alt interès en el contingut i també d'un desig de llibertat i de modernitat del periodisme català. El conjunt de monografies d'aquestes publicacions s'ha elaborat en els darrers temps, continuant en la línia del que vaig fer en el llibre Indòmits, que eren monografies de periodistes de semblances biogràfiques, pensant en oferir un conjunt de revistes singulars, des de la revista Patufet fins a Decir Allà, o des de El Poble Català fet a l'exili, fins a publicacions singulars de lluita, des del que seria l'Estabet de Carrasco i Formigueda, passant per diaris com El Poble Català. Un conjunt, doncs, editat per l'editorial Base, la seva col·lecció de base històrica, un conjunt de monografies per mostrar el desig de llibertat del periodisme, sempre amb una referència de qualitat.